Tenim amb nosaltres a l'Olga Passarisas, membre de la Junta de Cabreres Espectacle, i la tenim amb nosaltres perquè ens ve a parlar del dia clau de Festa Major, que és un dels més importants, encara que està una mica apartat, perquè el dia 1 és el dia de la Festa Major, però l'altre dia comentàvem fora de micros i tot que és l'acte que més gent de Cabrera belluga. Bueno, això és el que nosaltres volem i esperem. I clar que sí, Olga, sí. Jo crec que ho aconseguiu. Benvinguda aquí. Hola, a nosaltres. Gràcies. Què ens expliques del Cabreres Espectacle d'aquest any? Què podem... Doncs el Cabreres Espectacle d'aquest any és, com sempre, intentem que sigui totalment diferent d'un any per l'altre, sempre amb la mateixa temàtica de cantar i fer, bueno, imitacions com fem, de playbacks, però sempre fem, aquest any va englobat amb, bueno, som com un viatge que fem. No? Agafar un avió i anar a donar la volta al món. I sobre aquesta volta al món enllacem tot el que és el nostre espectacle. Aquest any, com hem dit, el fem el dia 29, és? Sí. A quina hora ho feu? Comença a les 10. Vale? O sigui, el que és l'espectacle comença a les 10, però a partir de les 9:30 ja es pot anar venint i ja poden anar seient la gent i cap problema. On te comprem les entrades? Perquè encara en podem comprar. Sí, les entrades es poden comprar a Gaudés Cabrera. Està el link de Cabrera Espectacle i ja pots agafar les entrades que vulguis. Segurament, si en quedessin, el mateix dia podríem intentar també de vendre-les, que quan vingui la gent, si ens queden, les vendrem. O sigui que a la gent li hem de dir que vinguin i que provin, perquè si no, encara que sigui escoltar-ho i veus una mica de refiló, també val la pena no perdre. Correcte, sí. Quan comenceu a ensejar tots els números i tot? A veure, assajar, comencem a l'abril, sempre. A partir de l'abril, tots els diumenges els tenim ocupats, i fins que ja comença el dia, bueno, arriba el dia de l'espectacle. La Junta ens va donant voltes des de que acabem l'espectacle, ja comencem a treballar pel següent. O sigui, ja des de, a partir del setembre, se'n tornem-hi i ja anem amb noves idees, pensant què farem, però el que són assajos de tothom, tota l'associació, a l'abril comencem. Clar, perquè la feina que potser més es veu és una vegada arribes a dalt de l'escenari, no? Però arribar a organitzar un espectacle que què dura? Dura una hora llarga o dues, no? Ben bé dues hores, sí. O sigui, no és fàcil, perquè t'imagines playbacks, però clar, un espectacle més a més vertebrat amb un fil conductor que duri dues hores és molt de curro. Sí, molt. Passa que som, bueno, la Junta fa com una espècie com de grups. Està el grup de tres, jo, que és el que s'encarrega de fer tots els decorats, el que necessitem per sortir a l'escenari, la persona que fa tots els vídeos, la persona que porta les cançons i mira a veure què fem, o aquest any que posem, que no repetim, aquesta sí que ens agrada, a qui li podem donar, o sigui, són diverses persones i anem fent de, bueno, com si fossin tallers. Uh-huh. I ens hem organitzat d'aquesta manera. I després ja quan comencen els assajos ja és com anem fent dia a dia. Mentre un assaig l'altre fa els decorats i anem fent, ens anem arreglant així. Clar, perquè a més, els ensaixos, que jo us miro des d'aquí al balcó moltes vegades, no us ho feu sols, teniu coreògraf. Sí, això, sí. Això tampoc és molt típic d'associacions de pobles que tinguin uns coreògrafs, que per això després quan pugeu a dalt de l'escenari us surt el que us surt, eh? Perquè okay, està molt ben treballat. Sí, tenim coreògrafs i ara, bueno, ja fa potser un parell o tres d'anys que tenim un noi també que ens ajuda força amb la interpretació. Mm-hmm. I abans, bueno, és una manera que tothom passa per ell, i que es diu Sergio, i la veritat és que és superbé perquè t'ajuda una mica a desenvolupar-te una mica amb el teu personatge, no? Identificar-te amb ell. I després sí, tenim coreògrafs que ens fan les coreografies i és com una classe que dic jo, has d'anar allà i el profe diu el que has de fer i aprendre-ho i a fer-ho. Clar, llavors el que també és molt xulo és el vestuari, també us el feu tot vosaltres. Sí, sí. Això sí, també no és... Vam començar que cadascú una mica, clar, quan comences no saps molt bé com fer les coses, no? I tothom més o menys, doncs jo em posaré això, ho farem allò, buscar-se una mica, hi havia gent que s'ho comprava, gent que s'ho feia, i ja ens va arribar un moment que vam dir, mira, anem a intentar organitzar-nos de manera d'encarregar-nos la mateixa junta amb ajuda de lo que era fer tot el vestuari. Ja sempre intentem això, el prota normalment es fa, els coros a vegades els comprem o també se'l fan, o sigui, és una manera de que anem tots igual i amb una sintonia. Clar, no, són espectaculars, vull dir, quan sortiu allà dalt tots guarnits, feu molt de goig, la veritat. Sí, fa patxoca. I anècdotes així divertides que puguis explicar? Doncs mira, una anècdota, una vegada que estàvem en una...
em fa esta vergonya explicar-ho, amb una discoteca que estàvem fent una festa que hi havia i estàvem 4 o 5 de cabrers espectacle que sempre bueno, sortíem i això, i de cop i volta se'ns va apropar una noia i em diu, escolta'm una cosa, tu, és que em sona la teva cara, i jo vaig pensar, no sé, me deu haver vist o deu ser, no sé, no em sonava a mi amb ella. Diu, pot ser que sortís a cabrers espectacle? I jo, en sèrio? I jo, sí. Diu, ah, diu, és que em sona molt la teva cara i vaig venir a veure-ho. Clar, ens vam quedar al·lucinades, perquè, home, que vagis a una discoteca a Mataró, no? Clar, que fas de l'espectacle cabrera i que vingui una persona i et digui, jo et reconec, ens vam quedar com parats, com dient, d'on està la càmera, no? Com dient, és una broma o com funciona? Bueno, són anècdotes d'aquestes que dius... Bueno, però està sí, bé, està super, bé, eh? Després una vegada et passa la vergonya inicial, quan allò l'ego et puja, dius, oh! Sí, quan jo ho espaïc, que dius, era veritat, o m'estaven prenent el pèl, no? Però dius, ostres, doncs mira... Fa goig, no?, que sàpigues que hi ha gent que no és del poble, que també ve a veure't i que ho gaudeixen i que els agrada. O sigui, estàs... Bueno, jo és el que t'he comentat al començament, que jo, per mi és un dels dies que més gent belluga de Cabrera, perquè qui més qui menys té algú que per venir-vos a veure, un fill, una filla, un pare, un avi, però ve gent de fora també. Saps què passa? Que nosaltres, clar, som moltíssima gent que sortim, gairebé som 100 persones les que sortim a Cabrera Espectacle. Abans, només que vinguin els familiars ja és molta gent. El poble també ja ens coneix, perquè no deixem de ser gent del poble i a la gent li fa molta gràcia estar allà asseguda i veure l'escenari gent que coneixes i et fa gràcia. I després, a part, doncs clar, si tens amics que venen de Barcelona, venen. Clar. Si tens amics de Mataró, venen. I és una cosa que ve molta gent perquè les mateixes persones que sortim... I a la prosa gent, sí, i la veritat és que ens fa molta il·lusió. Aquest any, què els diem a la gent que encara no ha comprat entrada i que en queden poquetes, que corrin, vinguin? Que vinguin, que s'ho passaran molt bé, que hi ha sorpreses com sempre intentem fer, que intentem sempre com fer coses totalment diferents d'anys anteriors perquè sigui, doncs, que la gent sempre tingui alguna cosa de dir què ens faran aquest any. I una de les coses que a mi ens agrada és que quan acabem sempre l'espectacle la gent et diu... però l'any que ve, com superareu això, no? Com fareu una cosa millor que la d'aquest any? I nosaltres sempre diem, bueno, no sé, arribarà un any que no sabrem què fer, però de moment la gent, això és el que ens diu, seguim sorprenent i això ens encanta. Home, és que ja et dic, fa molta patxoca quan us veieu tot el muntatge que feu a dalt de l'escenari. És que perds realment la noció de que estàs assentada amb unes cadires a l'aire lliure i et dona ben bé la sensació que estàs veient un musical a Broadway mateix. Sí. Ho intentem. La veritat és que ens agrada molt. La gent que sortim ho fem tot perquè volem, perquè són coses que quan les fas de gust ni t'ho penses, no? A vegades és molt sacrificat, perquè és el que dic jo moltes vegades, des del mes d'abril no tenim diumenges lliures, perquè tots els diumenges a les 4 de la tarda estem aquí de la Can Bartomeu. Llavors, amb família sempre diem, si s'ha de fer dinar a família ha de ser dissabte, diumenge no existim. Llavors, clar, quan puges a l'escenari és com que dius, ara he de treure tot el que he estat fent durant tants mesos i que la gent també gaudeixi del que tu has estat fent i t'has estat currant i amb tant de gust. Clar, el que em deies de que trieu les cançons, les trieu en base al fil conductor o al revés? Una vegada teniu les cançons trobeu el fil conductor o ja les acopleu el que es van trobant? Una mica en funció també del que fem, depèn de l'any que ens toca. Aquest any, per exemple, com que és un fil conductor d'un viatge a la volta del món, diguéssim, hi ha una mica de conseqüència, no? Pues aquestes cançons les hem de posar en aquesta part d'aquí, no pots posar qualsevol tipus de cançó. Al principi, si no tenies un fil conductor molt, molt concret, bueno, una mica en funció també del que cada persona veus que li pot anar bé per la seva forma de ser o per el que més li agrada, no repetir cançons, intentem sobretot, perquè la gent quan vingui digui, ostres, aquesta ja la vaig veure l'any passat, o me'n recordo que fa 2 anys la vaig veure, no? Intentem no repetir. Vale? Menys l'any passat que va ser quan vam fer com a l'aniversari, no? I abans van dir, doncs anem a fer un recull de tot el que ha passat per Cabreres Espectacle, sempre intentem canviar. Que clar, cada vegada ens costa més, perquè són moltes cançons, però sí. Clar, ara parlem d'aniversaris. L'any passat vau fer 10 anys, aquest és l'11, però realment en porteu uns quants més. Sí, jo penso que fa 13 anys que estem. Però des que som una associació que som Cabrers Espectacle, l'any passat era el de ser. I per això vam voler fer com una mica d'un recull, no?, de totes com les vivències, no?, que hem tingut. I llavors dius, ostres, te'n recordes? Jo vaig fer aquest prota, i ara el fas tu, i el veus i dius, com hem canviat, no? Perquè et dones compte
fa cosa dir-ho, no? Però també vas millorant i que al principi tens molta vergonya o hi ha coses que dius, no, no, jo això no podré fer-ho mai, i quan et dones compte dius, que això abans no m'atrevia i ara sí que ho faig, no? I això també t'agrada veure-ho. Home, clar, l'evolució d'un mateix i dels altres és maca viure-la, sí. I veure-la, és que 10 anys, bueno, 11 anys són uns quants, eh? Sí. Vull dir, aquí us heu vist durant molt de temps. I a més hi ha molts que portem, doncs això, des de que va començar l'associació, llavors són molts anys rere, que vas fent i que vas dient, ostres, ja portem tot això i això ho feia i mira ara, i veus vídeos, no? I inclús et fa esta gràcia perquè dius, mare meva, com pot ser que jo fes això? Perquè t'hi veus, no? Però la veritat és que... Clar, perquè m'imagino que amb tanta gent entra i surt gent, però que hi ha gent, com dius tu, que fa els 10 anys que hi és, o inclús els 13. Sí, portem moltíssima gent que estem des de... Jo, per exemple, el primer any no vaig ser-hi, però el següent ja vaig començar, però hi ha gent que està des del primer dia. I sí que és veritat que hi ha gent que és com, bueno, va fent cicles, no? A vegades hi ha gent que descansa un temps, torna, o gent que potser, mira, ja ho he provat i ja sé el que és, m'he pujat un escenari i ja en tinc prou, però jo ja volia saber el que era i amb aquest ja em despedeixo i, bueno, és una miqueta de tot. Què els diem a la gent que us vingui a veure i digui jo l'any que ve vull estar aquí dalt? Com ho ha de fer-ho per parlar amb vosaltres? Doncs normalment cap al novembre, desembre és quan traiem com un link i per l'Instagram o pel Facebook també posem algun anunci, perquè abans és fent com una reunió perquè la gent ens conegui, sàpiga una mica el funcionament, quan comencen els assajos, perquè clar, hi ha molta gent que es pensa que això millor és quatre cosetes i t'ha d'agradar molt perquè és sacrificat. Llavors fem com una explicació i si t'agrada fas una sol·licitud, et fas soci i ja està, ja puja a l'escenari. Doncs no sé si ens hem deixat alguna altra cosa, Olga, que diguis no me'n vull anar sense dir-ho. Doncs sobretot agraïm moltíssim a tota la gent que ens ve a veure, perquè són una passada, que cada vegada que ens puges a dalt de l'escenari veus tot allò ple de cadires amb tota la gent, és impressionant, i a tothom que ens ajuda i amb tota la gent que ha estat, que ha marxat, els que entren, els que surten, moltíssimes gràcies, perquè sense tot això no podríem fer-ho. I com no, a l'Ajuntament que ens pugui ajudar, perquè si no està clar que no podríem permetre'ns fer aquest espectacle, que ens ho correm molt i que ens encanta, i que vinguin. Que vinguin, sobretot, que vinguin, sí. I que gaudeixin molt, igual que nosaltres ho gaudim fent-lo. Doncs moltíssimes gràcies, Olga, per estar amb nosaltres, i ja sabeu que sempre que necessiteu promo el que vulgueu, els micròfons són vostres. Gràcies a vosaltres, que ens ajudeu molt. Moltes gràcies. Vinga, a reveure. Adéu.